Des del Consell d'Infants us desitgem molt bones festes i un feliç any 2022. Espero que pugueu celebrar el Nadal amb totes les vostres famílies. Gaudiu tots i totes de les vacances. No oblideu portar-vos bé, nens i nenes, que ja venen els Reis. Malgrat la Covid-19, celebreu el Nadal amb molta prudència i il·lusió. Bon Nadal i bon any nou! Com veieu, aquest any estic molt ben acompanyat i, per tant, des de l'Ajuntament de Vilassar de Mar i des del Consell d'Infants us desitgem un molt bon Nadal i un millor any 2022.